Hola, què tal? Com estan? Molt bon divendres. Comencem amb aquestes imatges de cel totalment ras, d'estabilitat i de placidesa que continuen marcant la situació meteorològica a fotografia des de Montagut i Oix, el Besagó del Pic de les Bruixes, les Crestes de Ferran, en aquesta zona elevada, muntanyosa, de l'Alta Garrotxa que ens capta amb el Cervadosa. Tenim petits canvis que es faran palesos en forma de més núvols de cara a aquest cap de setmana i fins i tot d'alguna petita precipitació o ruixat. No esperem grans pluges, no esperem ruixats generalitzats, però sí un temps més ennuvolat de cara a les pròximes hores perquè ens creua una cua de front que porta associada una massa de núvols que ens deixarà un dissabte més variable i amb més variabilitat de salatges. Així doncs, a primeres hores del matí pot estar el cel bastant ennuvolat, bastants núvols a l'albada. Després, mig matí, mig dia, es pot tornar a aclarir, sortirà més el sol, més clarianes i a la tarda es tornarà a carregar de nuvolositat, especialment a les zones muntanyoses, Serra Transversal i també Alta Garrotxa. Cap a Beget i cap a l'extrem nord de l'Alta Garrotxa no es descarta algun ruixat o alguna tronada, així com cap al Far, cap a la Salut, en aquest sector tocant amb el Vidranès a Sant Andreu de la Bola, també no es descarta algun ruixat, alguna gotellada o alguna petita tronada o nucli convectiu. A la resta són menys probables, però si tarda amb nuvolositat variable. Temperatures que poc varien malgrat passi el front, perquè és una cua de front que no arrossega molt aire fresc, sinó que és la massa de núvols en si que passa la part, podríem dir, menys activa o més desactivada d'aire fresc. Mínimes de 9 a 12 graus, temperatures màximes entre els 24 i els 27 graus. Encara farà una mica de calor i fins i tot es pot incrementar una mica la sensació de xafogor, especialment a la Baixa Garrotxa. Ens avancem, segona meitat del cap de setmana. Un cop acaba de passar el front, que acabarà de passar a primeres hores de diumenge, durant la primera meitat de diumenge, esperem bastants núvols. Ens aixecarem amb un dia gris, tapat, emboirat a les muntanyes, molta boira, mala visibilitat. A mesura que avanci el diumenge, els núvols s'aniran trencant i donaran pas a una tarda més assolellada o, com a mínim, amb obertura de grans clarianes. Temperatures amb poques variacions o les màximes una mica més baixes. Atenció aquest dissabte. Les tempestes, els patacs d'aigua poden ser forts entre el Gironès i el Baix Empordà. Es poden acumular entre 40 i 60 litres per metre quadrat. Inestabilitat concentrada en aquest sector del centre-sud de la Costa Brava. La selva també podria ploure en forma de xàfecs, així com al Ripollès, especialment al nord. A la Cerdanya no es descarta alguna gotellada al migdia tarda. A la resta, nuvolositat variable amb menys possibilitat de precipitacions. Temperatures amb poques variacions, ni les mínimes ni les màximes. La pròxima setmana ve marcada per un temps força tranquil. Dilluns farà sol a tot arreu i les temperatures poden remuntar una miqueta més. Dimarts esperem que es carregui una mica de núvols baixos, especialment a les zones orientades al vessant mediterrani, Baixa Garrotxa, Maia de Montcal, Beuda, la Vall de Mieres, la Vall de Llémena i la Vall d'Hostoles. Mitja nuvolat en aquests sectors, grans clarianes a la resta, temperatures que poden recular una mica. Dimecres poden augmentar els núvols alts i mitjans i també poden augmentar les nuvolades d'evolució o els núvols baixos. Per tant, un ambient combinat, mig-mig. Això sí, més xafogor i més calor. Temperatures que pujaran. Poden arribar als 28 o 29 graus a les zones més càlides de la comarca. Per tant, no tenim perspectives ni que baixin les temperatures de forma contundent, ni que plogui de forma evident ni significativa a curt ni a mig termini. Demà, algun petit ruixadet, però misèria i companyia. Sortim a l'exterior i veiem que el temps demà es pot ennuvolar. Aquest sol serà substituït per intervals de núvols que marcaran el temps d'aquest cap de setmana. Imatge de Manel Serra des de la capital de la Garrotxa, núvols que també veurem a Beuda, intervals de núvols que demà al mig matí, mig dia poden deixar estones de clarianes en aquest sector, fotografia de Miquel Riu, més imatges del Pla de les Fonts, fotografia que ens capta amb el Cervadosa, cel entre variable i tapat, que sobretot marcarà el diumenge, primeres hores del matí pot estar bastant tapat, després s'obriran clarianes. A Osona, fotografia que ens capta la Glòria Frank de dies anteriors, poden haver-hi xàfecs demà, ambient entre ennuvolat i força tapat, amb possibilitat de ruixats i algunes tempestes. I on sí que hi poden haver tempestes fortes, atenció, demà és a la comarca de la Selva, a la Selva Marítima, a Tossa de Mar. Allà les tempestes i els patacs d'aigua demà poden ser els protagonistes amb aquest salatge amenaçador. Fotografia que ens capta l'Imma Vilavella. Ens acomiadem aquí, que passi bon cap de setmana i fins demà.